música és música. És cert que, segons el meu punt de vista, la música moderna o la pedagogia de la música moderna, que sempre ha estat... ha tingut un vincle molt fort en el jazz, per una qüestió històrica, no? Ha recuperat i ha donat als músics els coneixements teòrics, no? Per no ser només intèrprets, no? Per poder ser compositors també o improvisadors. La música moderna retroba, no fa retrobar el músic amb l'intèrpret i el compositor, i és la mateixa persona sempre, no? Quasi tota la gent que jo conec que està en el món de la música moderna del jazz, tots són compositors, no?